Aquest proper cap de setmana l'Espai L'Amistat acollirà l'obra Con la Tierra por la Cintura, un petit recordatori de la poesia de Lorca, però que també suma la disciplina de la dansa flamenca amb la contemporània, i per parlar-ne'n ens visita la protagonista de la funció, una de les protagonistes, la premiarenca Patricia García. Com estàs? Benvinguda. Hola, gràcies. Home, hem parlat de Lorca, tema majúscul, eh? Home, se'n para, no? Oh, i tant, sí. Explica'ns què hi podrem trobar. Uau, és que trobarem moltes coses aquí, sí? Sí, trobarem una delicadesa molt profunda amb les paraules escollides per Lorca a l'hora d'expressar-se. Trobarem molta passió amb tot el que diu, amb tot el que sent, amb tot el que expressa. I, clar, això ho posem veu nosaltres i això ho sentim, ho fem sentir. I per la part de dansa també fan aquesta expressió amb el cos, que és el que ha de ser, bàsicament. De fet, em deies, Patricia, fora de micro, que és molt especial aquesta funció, perquè l'havies començat a preparar anys enrere, no? I ara ha tornat a tu i l'has posat en marxa. Va començar el 2017. Això va començar... Vaig veure un espectacle de flamenc, que a mi no m'agrada gens, el flamenc, tot s'ha de dir. Però vaig dir, uau, jo amb això he de fer alguna cosa. Sí. I vaig començar a pensar i dic, és que el millor per fer alguna cosa així com de flamenc és Lorca. M'ho crida. I vaig començar com a escollir cosetes, poesies i demés, i es va parar. Val. Ho vaig guardar en el calaix. Potser no estava preparada jo per fer un projecte així. I crec que ho vaig fer bé. De parar-ho. Sí, va servir, que es parés en aquell temps, en aquella pausa de temps. Sí, sí. I ara fa un any i mig, més o menys, vaig dir... això ha de tornar. Què et va portar a tornar a obrir el calaix i treure el projecte? Veure un altre espectacle. Veure un altre espectacle, veus? Sí. Sí, veure un altre cop flamenc. Vaig dir, no, ara és el moment. Ara jo crec que, madurativament parlant meu, ara és el moment de posar-me amb això. I des de... Teníem una altra obra que vam estrenar al març, doncs des de l'abril, que vaig començar a fer guió, a reestructurar, filar, a parlar en companyia de dansa, em van dir ok, i vaig començar a muntar-ho tot. Però clar, com es comença a muntar tot això, Patricia? Perquè clar, l'obra de Lorca és gran, complexa, i després portar-ho a escena és una altra feinada. Com va ser el teu planning per donar-li sentit a tot plegat? Primer escollir les poesies que a mi em movien. Val. Que em deien coses, que em transportava a un altre lloc. Tenia clares dues, les tenia molt clares, moltíssim. I després d'això és... Val, tinc les poesies, doncs ara anem a partir de com seria aquesta poesia en moviment. D'acord. Llavors, les coreografies, òbviament, les han fet elles, les de dansa, totalment. Sí, sí. Jo no tinc ni idea de coreografia, cadascú la seva feina. Però sí que és veritat que en el guió posa vull dues en escena, vull una en escena, vull... Val, o sigui, aquí tu donaves com unes petites premisses, sí, com el punt de partida, exacte. No? Aquí vull que la Soledat, saps? Val. Sigui el component principal, però aquí vull mans, aquí vull un taconeo, aquí vull un tal, aquí... I quan heu juntat totes les mans, oh, era el que tu volies, oh, Patricia? S'apropa... Quan va començar el primer dia, que ja vam fer 3 dies de conjunt, el primer diumenge que ens vam juntar vam fer mig guió, el segon diumenge, més endavant, vam fer l'altre mig, i ara aquest diumenge passat ho hem fet tot. I què, la suma? Uf! És espectacular. O sigui, el primer vaig dir, estem en el bon camí. Era això. Jo no m'imaginava res. Sí. Però dintre que no tenia expectativa de ningú de res, perquè em deixava fluir, dic, és això. És això el que més s'assembla al que jo necessitava fer. O sigui que sí. Hem de dir, hem dit el cap de setmana, però això serà quin dia? El dissabte o el diumenge i a quina hora? Important. Dissabte, 2 de desembre... a l'Espai L'Amistat, a les 8 del vespre. Perfecte. I les entrades, si algú ens escolta i diu jo vull tenir ja l'entrada perquè no em vull quedar fora, com la poden aconseguir? Les entrades es venen a la carrer Enric Granados, número 10. Val. És el local Animal Company. Molt bé. Val, allà les físiques. També em poden escriure al mail tòrax, amb TH, sí, tòraxproduccions@hotmail.com. Molt bé.
I si no, el mateix dia, el dia 2 de desembre, a les 6:45 més o menys, ja estarem allà a muntadetes per vendre les últimes. Per vendre les últimes. Aquell despistat que passa i dic, què és això? Vull veure-ho. Ah, molt bé, però, home, si poden aquests dies que queden d'aquesta setmana, que seran 5 i així s'asseguren tenir l'entrada. Sí, molt bé. Explica'ns una mica com serà la posada en escena. Quanta gent sereu? Com es distribuït la feina? Què hi veurem el dissabte? Aviam, són 7 persones en escena, més la directora, que... Òbviament no surt, però té molta importància. És molt minimalista. Simplement hi ha unes cortines al darrere simplement per fer una petita projecció. D'acord. Que això també és un audiovisual allà. Toquem una miqueta d'audiovisual aquesta vegada, que és una mica arriscat també, però bueno, ja estamos metidos, nos metemos bien. Molt bé. I després l'escenari es dividirà en dos... La part esquerra del públic cap a l'escenari estarà en la part d'interpretació i la part dreta sempre serà una mica de dansa. La dansa flamenca, perquè no hem dit que hi ha dansa contemporània. I la dansa contemporània sempre estarà al mig. D'acord. Aquestes coses no es barregen, no es mesclen entre elles. O sigui, interpretació per una banda, dansa flamenca per una altra i la contemporània per una altra. Molt bé. I és molt, molt, molt minimalista. Hi haurà algunes cosetes d'algun tipus de, com de cadira, alguna tauleta amb algunes flors... Val. Però... Petits detalls, eh? Sí, per trencar una miqueta, però molt ja bé. Està. No molt necessitem bé. Res Serà més. Molt senzill. Molt senzillet. Molt bé. Home, jo crec que també l'expectativa és molt alta, no? Perquè, clar, l'Orca no és qualsevol cosa. No. Heu d'estar a l'alçada de tot Exacte. Plegat, eh? Va costar una mica arrencar. Perquè, clar, la meva companya, Luciana, vam estudiar juntes a la mateixa escola d'interpretació, clar, la nostra zona de confort és el teatre, el diàleg, els impulsos, tot. I això ho havíem tocat molt mínim, no?, a l'escola. I, collera... És a dir, que ho ha après, no?, fins i tot, segurament, a mesura que heu anat treballant. Clar, interpretar una cosa que està feta per ser llegida... Clar. Ojo. És un darrer volum. Exacte. Clar, a un text pla. Sí, sí. Ens va passar amb una poesia que és preciosa, que a més la feia jo, que amb la directora és impossible. És que no es pot fer. I la vam haver de tatxar. Aquesta no es fa. És a dir, que ha estat una mica prova-error, no? També, segurament. Sí, i és l'única, eh? Sí, sí. Altres han costat més que unes altres. Clar. Això és normal. Però en aquesta concreta ja vas veure que des del principi... Ens vam assentar i vam dir, com ho fem, això? Al final vam dir, no, és que això no es pot fer. Això és inviable. Clar, sí, sí. I llavors, doncs, tatxem. Una feinada, tot el que podrem veure aquest cap de setmana, el dissabte, a partir de les 8, a l'espai l'Amistat, i és una de les feines més que suma la Patrícia, perquè ja són diverses les feines que has pogut fer aquí a Premià de Mar, estrenes que has portat a terme aquesta. Totes són especials, entenc, però aquesta, què li dona de diferència de la resta de feines que has portat? Que ha sigut un viatge de descoberta molt, molt heavy. O sigui, no faig spoiler perquè realment no, això no surt, no? No. Però la gent, clar, tenim molt mitificat que l'Orca me'l van fusellar, no? Pel que era, no? Per homosexual. Sí, sí. I per ser roig, no? Sí. Ojo, que jo m'he estat fins a les 3 del matí veient documentals del seu biògraf, de Ian Gibson. Sí. I us ho recomano molt, perquè descobrirem que no només va ser per això, i el motiu principal, i sí, el va matar a la dreta, però gent molt propera a ell, eh? Doncs tot això, preguntes, en trobarem resposta aquest cap de setmana a l'Amistat, dissabte, a partir de les 8 del vespre. Patrícia, moltes gràcies i que vagi molt bé aquesta estrena. Merci. Fins la propera. Adéu.